Les valencianes i els valencians que viuen des de fora la crisi sanitària i global del coronavirus s'expressen en les xarxes, pregunten, regiren els mitjans locals i tracten de comprendre l'impacte. Algunes d'elles conten que així, quan parlem amb pares, oncles o iaios, poden interpretar millor un rostre, un estat d'ansietat o una certa emotivitat. Això ho viu també Pau, a qui demanem des de Cròniques que es presente. Pau, endavant. Jo sóc Pau Andrés Anglès, sóc un valencià que viu a l'Argentina des de fa 7 anys, a la ciutat de La Plata, i fa 2 anys que vaig adoptar dos xiquets, a Uma i a Mateu, amb el meu marit, Ignasi, bueno, Nacho, que és argentí, i així és el, avui és el primer dia de quarantena total. Ja fa una setmana que no n'hi ha classes, però avui és el primer dia que la quarantena afecta a tots els sectors laborals. Primer de tot, crec que fa uns dies estàveu cremant una falla a casa i vestits amb la família de fallers. Crec que sou dels pocs que heu celebrat les falles en 2020. Mira, jo des que vàrem adoptar amb el meu marit els xiquets, que són argentins, jo m'ha preocupat molt de que tinguin totes les costums nostres ben presents, no? I este és el segon any que està i és el segon any que fem una falla. És veritat que la quarantena este any m'ha ajudat a que la falla siga molt més gran que l'any passat, que era un poc més xicoteta, i este any m'he vingut. Me sentia un artista faller i han fet una falla que era més alta que jo. Jo tinc d'alçada 1,80 i la falla era més alta. I bueno, ahir posar la falla, la cremarem i els meus pares, les meus germanes, els meus germans de València fent videollamada en directe i ells que no tenien crema, jo tenia crema i van a fer així tota la festa. Després van a fer bunyols de carabassa, xocolata, tot, el pla complet. Com vius i com veus el que passa a València? Perquè crec que n'estàs informat de primera mà. No sé si per sort o per desgràcia, però la meva mare és infermera i està en un centre de salut de Benicalap a tots els dies i això me feia més preocupació, no? Després la veig que està tota tapada de cap a peus i sí que mire amb preocupació el que està passant i també mire coses que estan passant i que m'indignen, que també s'han repetit així, no? Per exemple, sí que se n'adonem que els casos més nombrosos eren a Madrid i com al principi la gent se n'anava a passar el cap de setmana a la platja, a Gandia, a Cullera, se n'anava a la muntanya. La veritat que això m'indignava prou. I després ho criticava i així en Argentina ha passat el mateix. Quan suspengués les classes, la gent de la capital de Buenos Aires a la platja. Cues i cues i cues per anar a la platja a passar el cap de setmana. I jo dic, mira, estem tan lluny a 12.000 quilòmetres, però com se repeteixen aquestes coses? Pau, quina és la situació a l'Argentina? Perquè ja heu començat el confinament. Quines són les diferències pel que fa a tot el que estàs llegint que passa a Espanya? Clar, pensa que així només tenim 100 casos contagiats, 100 i poquet, i 2 morts. I l'Argentina és un país molt gran, les comunicacions sempre són llargues i n'hi ha molta gent que treballa en l'àmbit no formal, el que seria l'economia submergida. Aleshores, no és el mateix que jo pare, que jo soc professor d'escola, jo pare, tinc la plataforma virtual, però a mi me continuaran pagant tot el mes. Altra cosa és que tu sigues o autònom o estigues a l'economia submergida, que si no treballes no menges. Aleshores, per a esta gent, que en Argentina és un nombre important, és més difícil parar i encara se veu moviment. Les grans ciutats, el centre urbà sí que se veu totalment desolat, però les perifèries sí que se veu gent. Creus que en els pròxims dies prendreu mesures més pròximes o semblants a Itàlia o a Espanya? Mira, sí, tot el món està mirant i actuant en funció del que està passant en Itàlia i a l'estat espanyol. Així les mesures s'han pres molt més ràpid que el que se prengueren, per exemple, en València. En València, quan hi havia 100 contagiats en Espanya, també tot era masclletà. Així tenim 100 contagiats i ja fa una setmana que no hi ha classes i ja fa un dia que estem en quarantena. Això perquè la celeritat. Perquè Argentina no té el mateix sistema sanitari que té l'estat espanyol o que té Itàlia. És de veres que a les grans capitals la cobertura mèdica és molt bona, és bona, però a l'interior del país és una altra realitat. Aleshores, així el que fa por és que col·lapsi el sistema sanitari. Però així s'estan prenent mesures molt més ràpides per eixa por. També és de veres que estan tot el dia parlant d'Itàlia, tot el dia parlant d'Espanya i la gent té por. Aleshores, el que se demana és celeritat en les mesures. Ara, a Espanya ja s'ha ampliat oficialment l'estat d'alarma fins a l'11 d'abril, l'exigència del confinament fins a eixe dia. Per últim et pregunto, Pau, pels terminis del confinament, perquè encara no està molt clar fins quan estareu vosaltres a casa. Clar, és que
el que pensem tots és que els anuncis els fan de setmana a setmana. No volen dir mos esperen 15 dies o un mes de quarantena total, que és el que pensem que passarà. Però els anuncis es fan de setmana a setmana. Ara mos han dit, fins al diumenge que ve tenim quarantena total i veurem. I com allà fan anuncis una vegada al dia o dues vegades al dia, i sóc el president o el Ministeri de Salut o el de la província a dir les novetats. Però donem per fet que això s'ampliarà, segur, segur.